nou, continuem amb el tercer vídeo sobre les emocions, aquesta introducció, parlant de la intel·ligència emocional i de la relació que existeix entre pensament, emoció i conducta. El concepte d'intel·ligència emocional va començar a parlar Salovey i Mayer als anys 90, tot i que posteriorment el va popularitzar Daniel Goleman. La intel·ligència emocional seria la capacitat de regular les nostres emocions i la dels altres de manera correcta en base o en funció del nostre context cultural i social. Quan parlàvem en el primer vídeo de l'educació emocional, aquesta educació emocional seria l'eina que tenim per tal d'ajudar a desenvolupar els infants o les persones grans la intel·ligència emocional. I què inclou? Doncs inclou 4 aspectes. Una persona que té una bona intel·ligència emocional tindrà una bona percepció i expressió emocional. Què vol dir això? Vol dir que serà capaç de captar les emocions de les altres persones. Per exemple, si diem un comentari, doncs veiem que aquella persona l'ha molestat, doncs som capaços de detectar que aquella persona no li agrada, o té aquell comentari l'ha ferit o li ha sentat malament, llavors serà millor que anem cap a un altre cantó. I al mateix temps aquesta persona també serà capaç d'expressar de manera correcta les emocions, és a dir, tenir una coherència entre el que diem o el que fem i com ens expressem. Per exemple, si tenim ràbia i volem marcar els límits, no podem estar rient, perquè llavors no tindria coherència l'expressió emocional amb l'emoció que estem sentint. Llavors, això, tenir una bona intel·ligència emocional vol dir això. A més vol dir també tenir claredat emocional, saber les causes i les conseqüències de les emocions que sentim. Per exemple, notem que ens estem començant a enfadar i sabem que quan ens enfadem potser hem tingut alguna conducta que no ha estat del tot correcta, doncs és important aquesta detecció per poder regular-ho i dir, doncs me'n vaig, no vaig cap aquí i vaig cap a un altre cantó o no continuo aquesta conversa perquè veig que m'està fent sentir malament i sé que després això pot donar lloc a una reacció que no vull o que després em pugui penedir. També suposa una facilitació emocional del pensament. Això vol dir utilitzar les emocions positives, per exemple, per la creativitat o per ajudar-nos a prendre decisions. Sabem que quan estem molt positius potser prenem decisions una mica més arriscades i quan estem estem més tristos o en moments més baixos, doncs són decisions més conservadores. Doncs utilitzar això també per facilitar aquest pensament. I finalment, la més important, ser capaç de regular aquestes emocions, doncs saber que davant d'una determinada emoció deixar-la sentir. Hi ha persones que no volen sentir tristesa en cap moment i és molt necessària per poder superar les pèrdues, per exemple. Doncs la regulació emocional és la capacitat de deixar sentir aquestes emocions, tenir un pensament coherent amb elles i ser capaç de tenir una conducta el més adaptativa o que produeixi el màxim benestar. Però la intel·ligència emocional realment és important practicar-la i sobretot les persones educadores han de començar per elles mateixes a començar a fer-ho. Si parlem d'emocions, de regulació emocional i d'intel·ligència emocional, és evident que ha de començar per un mateix, aquesta regulació emocional o aquesta intel·ligència emocional, en posar-la en pràctica i poder començar a aplicar-ho. Sabem que existeixen, o sigui, que el nostre cervell en realitat ens enganya. El que nosaltres veiem és, nosaltres ens fixem en el que ens volem fixar. Llavors, serà important, us ho explicaré a través d'un exemple propi. Teniu aquí una foto que és una habitació desordenada. En el meu cas, em molesta especialment que el meu fill adolescent deixi l'habitació desordenada. Doncs obres la porta i trobes aquesta habitació. Davant això, apareixen una sèrie de pensaments o de distorsions cognitives. Les distorsions cognitives més importants, diguéssim, o més destacables seria, per exemple, el filtre mental negatiu, és a dir, veure només el negatiu del que passa. En aquest cas, per exemple, ostres, això és un desastre, avui ja no ordenarà. Bé, ja ho veurem, això no ho sabem. La generalització, sempre. Normalment les paraules que comencen per sempre, mai, estem equivocats. No sol passar sempre una situació, segurament, i està clar que no és que el meu fill cada dia desordena l'habitació. Llavors, això
et crea un pensament que és de generalitzar, no? Allò que passa ho generalitzes. De bola de vidre, de dir, ui, d'adult serà un desgraciat perquè si fa això quan és jove, doncs imagina't quan sigui gran. Això no és veritat, no? És un pensament que tens imaginari, perquè el futur encara no ha arribat. El catastrofisme és un desastre total, no pot ser, no? Aquestes frases, aquestes paraules que posem de vegades no en dir això és un desastre, no? Un desastre pot ser una altra cosa, però que una habitació estigui desordenada no és un desastre. O l'etiquetatge, no? Aquesta persona és un desordenat. No, ha deixat una habitació desordenada, però no és un desordenat perquè potser en altres aspectes de la seva vida doncs, posa molt d'ordre i sap molt bé com actuar. Però en aquesta situació concreta ha deixat desordenada l'habitació. Això és important amb els infants, les etiquetes. Més endavant també us en parlaran la Mariona i la Sònia en els propers vídeos. És important parlar de la conducta que té aquell infant, però no associar aquella conducta a una característica de l'infant. És a dir, un infant no és un desordenat, sinó que en aquell moment hi ha un desordre i en cap cas no és un desastre, no? És en una situació concreta doncs, que s'ha produït una acció. I hem de parlar sempre de l'acció, sense generalitzar. Després també és important la responsabilitat de tot. Vull dir, com a educadors, com a educadores, pares, mares, no tenim la responsabilitat de tot el que passa, ni la responsabilitat de res. És a dir, hem d'assumir la part que ens toca, però sense hiperresponsabilitzar-nos ni deixar-ho com si no hagués passat res o com si no fos cosa nostra. Trobar aquest punt mix que ens ajudarà. Veieu, davant d'aquestes distorsions cognitives, davant una situació, les distorsions cognitives que ens fan veure les coses negatives, amb aquest seguit de filtre mental, de generalització, de bola de vidre, catastrofisme, això ens crea uns pensaments. Abans dèiem que l'emoció pot estar causada o per una situació que passa o per un pensament. Doncs aquests pensaments donen lloc a una sèrie d'emocions. Si jo tinc aquests pensaments, avui ja no ordenarà, sempre fa el mateix, d'adult serà un desgraciat, és un desastre total, això em crearà ràbia, frustració, inseguretat, decepció, vergonya, tristesa. Us fixeu, són les emocions negatives que em fan sentir malestar. I això què dona lloc? Doncs donarà lloc a una conducta que segurament no serà la conducta millor o més adaptativa o que em permetrà solucionar aquesta situació el millor possible. Crits, males cares, etc. Això plantegeu-ho en una situació, per exemple, al casal. Un nen que pica un altre. Si dius, ui, aquest sempre ho fa, sempre és el mateix, és el que pica, és un desastre, això no me'n sortiré, cada dia estarà picant, posem una sèrie de filtres negatius, de generalitzacions que ens fan sentir emocions negatives i això no ens ajuda a poder portar la situació de la millor manera. Llavors, en Vimbela, José Luis Vimbela, parla que hem de fer gimnàsia emocional. De la mateixa manera que anem al gimnàs i ens posem fortes i forts i ens exercitem físicament, doncs seria important fer-ho també de manera emocional. Què vol dir això? Vol dir que davant d'aquesta situació, que és la mateixa que abans, hem de tenir pensaments més neutres. És a dir, totes aquelles distorsions cognitives de les que parlàvem abans, el catastrofisme, la bola de vidre, doncs ser conscients que existeixen i pensar de manera una mica més neutra. Per exemple, en aquest cas és la mateixa situació, l'habitació desordenadíssima. Doncs en lloc de pensar tot el que pensava abans, podria dir veig que avui l'habitació encara no està ordenada. És un pensament més neutre i més objectiu. Li preguntaré què ha passat. Que important és preguntar. Moltes vegades donem per suposades la majoria de coses i sobretot amb els infants. No donem mai res per suposat. Preguntem. Pot ser que ens portem una sorpresa i que de vegades haguem fet un prejudici. Llavors és important preguntar. Sembla que li costa una mica posar ordre, no? Sembla que això està clar. Podem buscar plegats algun sistema que funcioni, alguna solució. Aquests pensaments són més neutres i ja donen lloc a altres emocions. Ja no tindré tristesa, ràbia, sinó que l'emoció anirà més cap a la motivació, cap a l'energia, cap a la confiança, l'esperança, l'interès. I això quina conducta donarà lloc? Doncs segurament donarà lloc a una conducta de conversa i connexió, que és el que necessita realment per solucionar aquesta situació, perquè en realitat l'objectiu final és que
l'habitació estigui ordenada i hi hagi un bon ambient a casa. Per tant, aquesta conducta de conversa, de connexió, segurament em porta més cap aquí que les altres emocions que acabarien en crits i potser empitjorant encara més la situació. Llavors, jo us convido a fer aquest tipus de gimnàstica emocional amb les vostres situacions, amb una situació que us passi al casal i que aneu analitzant què penseu. I aquests pensaments que són més negatius i que veiem de bola de vidre, ostres, això és una bola de vidre, això m'ho estic imaginant, això estic generalitzant, que hi poseu consciència i comenceu a pensar pensaments més neutres que us ajudin a tenir emocions més positives i a poder actuar de la millor manera possible. Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins aquí la introducció, aquesta primera part. En els propers vídeos, la Mariona i la Sònia us explicaran les propostes concretes per treballar cadascuna de les emocions bàsiques, l'alegria, la tristesa, la por, l'amor i la ràbia en el casal. Hi ha moltes propostes, us explicaran què cal tenir en compte o què és el més important i a partir d'aquí, en funció dels vostres grups, podeu adaptar-les o fer-ne de noves a partir d'aquest material. Moltíssimes gràcies.